Vine, acompanya'm. Atreveix-te a descobrir els grans espais d'art de València. Coneixeràs històries de l'edat mitjana, el Renaixement, el Barroc, el Romanticisme i el segle XIX al Museu de Belles Arts. Les obres de les avantguardes del segle XX i dels millors artistes contemporanis a l'IBAM. I les propostes més arriscades i innovadores de l'escena internacional al Centre del Carme. Vine, acompanya'm. T'atreveixes?